Em dic Carme López Arias, sóc una poeta nascuda a Tarragona, estic diplomada en graduat social per la Universitat Rovira i Virgili i aquest és el meu primer poemari en solitari que es titula Versant en femení, de l'editorial Neopàtria. Amb aquest poemari viurem els sentiments sobre l'amor, el desamor, el desig i la sensualitat des d'un tarannà femení, escrit des d'un entusiasme i un erotisme incitador. El 29è concurs de poesia, celebrat l'any 2016 a la localitat de Parets del Vallès, vaig estar guardonada amb la menció d'honor per al meu poema recollit en aquest llibre, La dansa dels sentits. Soc coautora també del poemari 50 poetes de la terra de l'editorial Pedra Seca, que també l'hem portat aquí. En aquest poemari, les cobertes del llibre no se'ns resistiran, ens deixaran obrir i ens hi podem endinsar si volem i si no ens fa por deixar-nos penetrar pels sentiments, les sensacions, les reflexions i la sensualitat, que són els tres capítols que componen aquest poemari. Us recitaré un poema que es titula El cistell i diu així: tinc un cistell ple de fruita del temps, maduixes de passió, magranes de desig i fruits secs de la tardor. Estenc les estovalles i vaig per en taula i al vell mig un pom de flors. Un feble raig de llum escolant-se a la finestra, esperança de cap vespre de birranci, moscatell i mistela, regant un músic de dolçor, aromes d'ametlla i avellana i els teus llavis, el meu petó. Gràcies.